En els darrers vídeos hem estat parlant dels levites i, per cert, doncs us convido i faig propaganda dels vídeos que hem penjat tant a YouTube com en el meu blog sobre els levites i el calaix de sastre. Us convido, doncs, a veure'ls tots. De moment n'hi han penjats gairebé 18 i, a més, hi ha documentació que encara engrandeix més tot això que estem dient i explicant a través d'aquests vídeos. Parlàvem, doncs, dels levites i ja hem començat a dir, encara que no del tot, això haurem d'esperar a arribar a l'últim de tots els vídeos, com una mena de resum i de síntesi de tot el que hem vist, anem avançant pas per pas, doncs hem començat a dir coses de levites, doncs, que, per exemple, que eren sacerdots. No tots ells, però alguns eren sacerdots, fills de sacerdots, i els seus fills també eren sacerdots. Per tant, podríem dir que eren sacerdots amb dret a patrimoni, que això és molt important, i també a dret a prole, i a successió. Una successió no només del patrimoni, sinó també de l'estat sacerdotal. I els levites, per tant, no només tenien fills que eren també sacerdots i que eren levites, sinó que també escollien i triaven, doncs, a altres levites. És a dir, vindria a ser com una mena d'investidura en què investien a altres levites, o una mena d'orde, podríem dir, en termes religiosos, en què ordenaven a altres levites i, consegüentment, també escollien els que els havien de manar directament o bé en les seus principals que tenien. I això vol dir que escollien els bisbes. És a dir, els bisbes no els escollien ni els ordenaven o els posaven des de Roma, sinó que eren ells mateixos qui escollien els seus propis bisbes. Hem vist, aquesta era, doncs, una pràctica habitual entre levites. Hem vist també que els levites, doncs, tenen una antiquíssima tradició i també documental, que a casa nostra gairebé, doncs, això abraça uns 400, entre 400 i 500 anys, des del naixement pròpiament del que serien els orígens mateixos de Catalunya, podríem dir, a la Septimània, fins, doncs, ja fins gairebé al segle XII-XIII, més aviat XII. Veiem que també alguns d'aquests levites, no tots, eren jutges, i de fet hi havia levites que eren sacerdots i jutges, i que eren persones molt importants i rellevants. Hem vist que la majoria d'ells, per no dir que tots ells, doncs el que sí eren militars. I com que el terme levita és un terme que hem trobat i hem pogut dir fins i tot en quin any va aparèixer, això és important, però també hem vist que abans que aparegués el terme levita, els levites ja existien i s'anomenaven d'una altra manera. I una de les maneres que se'ls anomenava, doncs, eren judicum, o eren jutges, i després se'ls va anomenar levites, però que quan vivien en comunitat, doncs, en monestirs, se'ls anomenava sovint monacos, monjos. I eren igualment sacerdots, alguns d'ells, i jutges, alguns d'ells, i militars, tots ells eren militars, a més de ser monjos. O sigui, el terme monjo, a les nostres orelles i en els nostres conceptes, ens fa pensar en coses que existien també aleshores, però no ens fa pensar gaire en aquest tema, perquè aquest tema apenas se n'ha parlat, i per això l'estem desgranant i estem veient qui eren els levites, doncs hi estem veient moltes coses d'ells a través de la documentació que tenim i, lògicament, a través de la interpretació que fem. Per tant, molt probablement aquests monacos que apareixen en aquests documents, que sabem que eren levites i per tant que eren tot això, posteriorment, molt posteriorment, ja cap al segle XII, doncs se'ls anomenava canonges. Aquells que eren sacerdots i que vivien en comunitat se'ls anomenava canonges. I en aquesta època més antiga, doncs, vivien sota una regla monàstica imposada per Roma, pel papat de Roma, que era l'església de la regla de Sant Benet de Núrcia.
Per tant, i per això alguns diuen que aquests monestirs amb aquests monjos eren benedictins. Però era sempre una imposició. Tenien un altre Sant Benet, això ja ho anirem veient, que en deien Benedictus Secundus. Ja veurem qui era i tot això. Però hi havia una normativa i lògicament que estaven units al papat i com a tal la complien. Ara això no vol dir que fossin exactament monjos benedictins tal com s'han interpretat posteriorment. Que els levites tenen la seva història i les comunitats van canviant i també no només canvien les persones, també diríem els caràcters, no? És a dir, l'espiritualitat i caràcters, les funcions i les funcionalitats. Mantenir noms o canviant els noms. Tot això és el que estem desgranant. Hem vist que els levites, per tant, molts d'ells eren fundadors de monestirs. De fet, una de les coses que es dedicaven era a fundar monestirs, també a relacionar-se doncs amb els sarraïns, amb el món dels infidels. Això també ho hem vist, a un tràfic que realment els interessava molt, que era el tràfic, i també un interès no només econòmic, sinó també un interès espiritual, que era el tràfic de relíquies, buscant a Hispània, doncs, antic feu de l'antic imperi regne visigot, anar buscant ara, en aquells moments que estava sota el domini del califat de Còrdova, anaven a buscar aquelles relíquies d'aquells sants, d'aquells màrtirs, i se les emportaven cap a la seva zona cristiana, concretament cap al regne dels francs, i que això tant era a Occitània com era a Septimània, o fins i tot aquí en territori català, no que era la Gòtia, que podríem dir. I normalment aquells que es dedicaven a fer aquesta funció, aquesta feina, i que s'hi jugaven la vida, doncs eren, com hem vist, els levites. També veiem que eren processament, potser per això, i també perquè eren senyors de frontera, senyors de frontera, eren francs i al mateix temps senyors de frontera, aquests levites, doncs tenien un gran poder, i un gran poder també econòmic. Un poder gran, i no només militar, sinó també tenien un gran poder econòmic. De manera que els hi podem dir que realment ells eren els senyors del territori. El poder fàctic. Els comtes doncs, tenien la seva funció, però els que realment dominaven el territori eren ells. Que per altra part, tots aquests grans personatges, aquests levites, tots ells estaven associats també amb les famílies comtals, i amb les dinasties comtals catalanes, que també n'hem parlat una mica sobre les principals dinasties que hi havia en aquesta època antiga que estem parlant. Hem vist doncs, com estaven emparentats amb les principals dinasties o llinatges francs, que ells mateixos, aquests levites, si més no a partir d'un cert moment, doncs eren francs, però n'hi havia de tots, també n'hi havia de gots entre ells, també n'hi havia de gots. I també sabem doncs, que el terme levita com a tal va aparèixer a finals del segle IX, en temps de Guifré el Pilós, però més que en Guifré el Pilós, doncs dels seus germans, Miró el Vell i sobretot Sunifred, que en aquells moments era qui capitanejava els levites en aquest territori català. Això és a finals del segle IX i Sunifred. Aquest Sunifred era el fill d'un altre Sunifred que n'hem parlat i que va arribar a ser també abat d'Arles, i que deien precisament d'Arles, que era el monestir d'Arles, el Vallespir, que era precisament un monestir també levític, igual com Cuixà. Sabem també que abans d'anomenar-los levites, com dèiem, se'ls anomenava judicum, jutges, i que no només varen fundar monestirs, sinó que són també fundadors, sobretot que les principals famílies dels levites, i això hem parlat dels unròquides, una d'elles, doncs que aquesta principal família doncs no només va fundar monestirs, sinó que també va fundar vescomtats. Tots els vescomtats catalans, tots pertanyien a fundacions levítiques, on deixaven allà
a la seva família i, per tant, el seu llinatge i la seva successió vescomtal. D'això també n'hem parlat. I també hem parlat en el darrer vídeo, precisament, doncs, quan ens referíem a Girona, la conquesta de Girona, i el temps que va dels primers anys, les primeres dècades del segle IX, que els primers bisbes que hi hagueren a Girona, és una proposta que faig, els primers bisbes de Girona eren levites. I aquesta seu fou tradicionalment un feu levític, la seu episcopal de Girona. En els seus orígens era un feu episcopal levític, tradicional, i que va ser disputat i discutit i que passà èpoques de tot al llarg, en què posaren des de Roma altres bisbes no escollits pels levites, sinó escollits per Roma i per una facció, per tant, també catalana, que estaven en contra dels levites i a favor del papat de Roma, posaren bisbes propis. I això motivà certament moltes tensions. I hem vist, doncs, que realment els levites el que intentaven fer era també tenir el seu propi bisbat. El seu propi bisbat amb la seva pròpia seu, una seu pròpia, amb un bisbe propi i amb una diòcesi pròpia, i que això ho varen intentar fer al Pallars. I que després ho varen intentar fer a Vic. I on realment s'establí més o menys d'una manera sòlida i permanent aquesta, podríem dir-ne, nomenclatura episcopal i personal, a títol personal, va ser en el bisbat i en la seu d'Elna. I normalment i tradicionalment el bisbe d'Elna era un bisbe o era levita o era un protector dels levites. Al llarg, doncs, d'un període llarg d'almenys 200-300 anys. Això és el que veiem ja en temps també de Guifré el Pilós, que precisament el bisbe de la seu d'Elna va ser un germà d'ell, i que eren també parents de les famílies comtals. Bé, hem vist moltes coses, per tant, dels levites, però encara no ho hem vist tot. I tot això ho hem explicat en els vídeos anteriors, però encara no ho hem vist tot. I ara ja seria hora que ens preguntem, doncs bé, però on vivien els levites? On vivien? Perquè en el meu argot, que he fet servir, jo he parlat, i només sóc jo que en parla, això no ho trobareu enlloc, perquè clar, és que ho volia subratllar, de monestirs levítics. I clar, i ara hem de justificar això de monestirs levítics, com és que existien els monestirs levítics, no els trobem així, amb aquesta terminologia no la trobem enlloc. Evidentment, perquè ja dic que és a ús personal que em faig jo per entendre'ns i per diferenciar-lo de monestirs que no eren levítics. És a dir, al meu entendre hi havia monestirs que eren levítics i monestirs que no eren levítics. I els monestirs que eren levítics i els que no eren levítics podrien, tots ells, estar subjectes a la mateixa regla, la de Sant Benet de Núrcia. I tanmateix caldria aplicar una distinció entre ells. I això val per al terme, per exemple, pel monestir de Cuixà. Cuixà era un monestir levític, encara que els historiadors d'avui en dia i amb una gran divulgació, i és correcte fins a un cert punt, doncs parlen d'un monestir benedictí, com gairebé tots els monestirs que hi havia a Catalunya eren benedictins. Doncs no, no tots eren benedictins. Tots tenien en aquests períodes la regla de Sant Benet, sí, això sí. Però eren tots iguals aquests monestirs? No, no tots els monestirs eren iguals. És a dir, que no tots els monestirs i la gent que vivien dins d'aquests monestirs eren iguals. No tots eren iguals. No tots es dedicaven al mateix. No tots tenien la mateixa funció. No tots tenien els mateixos compromisos. I més aquí a Catalunya, perquè el tema levític és precisament un tema distintiu amb altres comtats i amb altres territoris de l'imperi o del regne dels francs.
I anem veient també i explicant aquesta idiosincràsia que passa pel fet dels levites. L'únic lloc, ni tan sols amb els comtats veïns, com per exemple el d'Aragó, o també doncs, de tot el Pirineu i d'Occitània, o de la part de Gascunya, tot això, ni tan sols allà, que també eren el que s'assemblava més a la Septimània i a Catalunya, a la Gòtia catalana, doncs ni tan sols allà tenien doncs, aquesta figura dels levites i d'aquests monestirs que en podem dir levites o levítics. I d'això n'haurem de parlar. Per tant, què són els monestirs levítics? Ja ho dèiem, ja hem avançat, diem bé, els monestirs levítics són aquells monestirs fundats per levites i que eren habitats per levites, per aquests mònacos que trobem documentats, que eren també militars i que alguns d'ells eren sacerdots i que també eren jutges. Habitats d'una manera permanent i continuada o intermitent, és a dir, que també vivien en altres llocs però es reunien i es trobaven en els monestirs per ells fundats. I així, per exemple, dèiem que Cuixà és un monestir levític, com ho és també Arles, en el Vallespir, com ho és Sant Pere de Rodes, en el comtat d'Empúries, com ho és, per exemple, Sant Benet de Bages, en el comtat de Barcelona, molt posteriorment, com és també el monestir levític de Sant Esteve de Banyoles. Per no parlar, doncs, d'altres monestirs, que em deixo només és per parlar-ne d'alguns molt significatius. Aquests eren monestirs levítics. I alguns altres eren monestirs levítics que provenien d'antics monestirs o antics santuaris, diríem, d'origen gòtic, de l'època doncs, del regne o de l'imperi gòtic, del regne dels gots, i que es van transformar, doncs depèn, en el segle IX, en el segle X, es van transformar en monestirs levítics, com és, per exemple, el cas de Sant Hilari de Carcassona, a prop doncs, de Carcassona i també del Recés, o, per exemple, el monestir de Santa Cecília de Montserrat. Un monestir, per cert, que en el segle XIV, imagineu-vos, hauria ser l'últim monestir que va quedar en territori català d'aquesta tradició levítica, encara conservava monjos que estaven casats, que vivien amb dones i que portaven armes, tal com feien els levites, els nostres levites catalans. I això va valdre una vegada més doncs, la repulsa de Roma, del papat i també doncs, de tots els seus altres germans, diguem-ho així. De manera que al final, en el segle XIV, va ser intervingut i posteriorment ja va desaparèixer, en el segle XVI em sembla que va desaparèixer pròpiament, no va trigar gaire, en el segle XIV va fer una revifalla, diríem per la intervenció que es va fer, Santa Cecília de Montserrat, estem parlant de Santa Cecília de Montserrat, però al final va desaparèixer la seva forma de vida, que era una forma de vida arrelada en la tradició levítica, d'aquells monjos que vivien en Santa Cecília de Montserrat, que encara vivien amullerats i també armats, i que això representava un gran escàndol, i per això d'aquí la intervenció que es va fer, finalment van anar a raure doncs, sota la direcció també del monestir de Santa Maria de Montserrat, el que hi ha actualment ara, no? I fundat també per l'antic abat i bisbe Oliva, que no era pas levita, encara que venia del seu pare sí que era levita, però ell no ho era, i venia d'una família de levites, i que tenia una causa completament diferent i anteposada a la causa levita. Va produir grans problemes, sobretot en el segle, doncs, tant en el segle XI, que pertany al mateix bisbe i abat Oliva, com també posteriorment en el segle XII. Com a conseqüència de tot això, és a dir, de les transformacions també, de les aplicacions, de les normatives que hi havia en el Vaticà. És una manera de parlar, en aquells moments el Vaticà encara no existia com a tal, però una manera de parlar per dir doncs, del papat de Roma, que provenien del papat de Roma. I dèiem doncs que el monestir, la mare de tots els monestirs levítics, la fundadora, l'origen dels monestirs levítics, era el monestir de la Grassa. I al voltant de la Grassa doncs caldrà també veure un gran personatge com va ser Nibridi.
que va ser el seu fundador, i un altre gran personatge com va ser Guillem de Tolosa, anterior. Aquest Nifridi també va ser bisbe de Girona, fundador de la Grassa i bisbe de Girona en els orígens del bisbat de la seu episcopal de Girona en època carolíngia i pertanyent a aquesta època que en diem doncs, de bisbes que eren levites. Bé, això per tant ens va portant ja directament al primer temps, diríem, a les arrels de tot aquest gran arbre que estem veient i desgranant sobre el tema dels levites, no? I aquest ens porta doncs, a l'època aquesta dels bisbes de Girona, és a dir, no només Nifridi, vull dir, quan parlaven dels bisbes de Girona, doncs aquí doncs, en veiem uns quants altres. Per exemple, Nifridi va ser bisbe de Girona al voltant de l'any 818. Doncs en aquesta època és on hem d'anar. En aquesta època és on parlarem en aquest vídeo actual. En la primera dècada del segle IX, exactament després de la mort de Guillem I de Tolosa. Després de la mort de Guillem I de Tolosa, que es va produir al voltant del 812, doncs Carlemagna va encomanar al seu fill Lluís Piadós que reorganitzés el territori, diem-ho anaclònicament, però del territori de la marca hispànica, i diguem-ho en aquests termes, perquè ens entenguem que reorganitzés la Septimània i la Gòtia. I és en aquesta època, en aquesta reorganització de Lluís el Piadós, que haurem de parlar en aquest vídeo que estem realitzant. I recordem, doncs, això, que en el 818 i al voltant d'aquesta època teníem com a bisbe Nifridi, el fundador també de la Grassa, i que era un levita. I els seus successors varen ser Guimer, que va ser un altre levita, Godmar, que va ser un altre levita, Elies, que va ser un altre levita, Sunifred, que va ser un altre levita, Teuter, o Toiter, que també va ser un altre levita. Si més no, aquests ho eren de levites. Ja veieu que en van haver uns quants. Jo n'he comptat ara, n'he dit 6. Tots ells levites, tots ells a Girona. I és que el poder em dóna a mi la sensació, i això és el que jo faig com a proposta també a tots vosaltres, tant els entesos, els que us hi dediqueu a la història, els historiadors i també a la historiografia, i també doncs, els que us agrada i a tots els que vulgueu conèixer i aprendre, jo faig aquesta proposta. Faig la proposta de que anem a veure Guillem I de Tolosa va ser un personatge importantíssim, també per la història de Catalunya i de la nació catalana en els seus orígens. Importantíssim. I, lògicament, jo només diré cosetes, perquè és per dedicar-li bé. Va ser un individu importantíssim. Un individu semblant va ser Sunifred, el primer Belònida que diuen, que ja n'hem parlat i que hem dit que, home, potser Belònida no ho era, perquè el seu pare era Borrell. Encara que això està discutit, però ja n'hem parlat, I si el seu pare era Borrell, Borrell no era un Belònida. I ara casada amb una Belònida, això sí, amb Ermessén de Carcassona, filla de Baló. I cunyats que tenia, que eren els comtes de Carcassona. Això sí, i això és important. I en aquesta època, doncs a la mort de Guillem I de Tolosa, que li diuen Guillem el Sant, o del desert, doncs, o de Gelona, el Gelon. Bé, a la mort d'ell, Lluís el Piadós reorganitza aquest territori amb els descendents de Guillem I. No ho fa pas sense els descendents de Guillem I. Per tant, d'aquells que en diríem la dinastia dels Guillèmides. I, lògicament, rere la conquesta de Barcelona, qui posa al capdavant de tot, que va ser el 801, i estem parlant del 818, doncs ja en aquells moments, qui capdillava tota aquesta reorganització, juntament amb el rei, era el successor de Guillem I de Tolosa, un d'ells, aquell que van designar que era Berà. Berà I, Berane, un guillèmide. I després ho van continuar els seus germans,
o germanastres, que també n'hem parlat d'això. I entenc jo que el poder es va repartir de manera que tota la Septimània i la Gòtia restava en mans dels guillèmides, principalment també la zona litoral, la de la costa, en tot aquest territori, però a la Septimània, que no la Septimània, però de la Septimània pròpiament en el que seria el Rosselló i Empúries, que era el mateix comtat, el comtat d'Empúries, doncs en aquest territori, dins el comtat d'Empúries, allà qui el poder va recaure sobre els descendents de Belo, de Carcassona, els descendents de Carcassona, els balònides que diem. Però aquests balònides, jo proposo que tal vegada eren guillèmides també. És a dir, que tal vegada eren també, perquè no ho sabem tot sobre la genealogia i la família, i per mi jo entenc que tot aquest territori que aleshores era molt important, que era doncs, Empordà, tot l'Empúries, tot el comtat d'Empúries i Rosselló estava en mans dels balònides o també que eren guillèmides, de fet. Mentre que a la muntanya, tot el que era, amb excepció doncs, del Conflent, que fins allà arribava, i també del Recés, que està en mans dels balònides i també de la casa de Carcassona, que per mi també eren guillèmides, a excepció d'aquest comtat, tot el que era la Cerdanya, tot el que era doncs, l'Urgell, tot el que varen ser els Pallars, Ribagorça, i tots els Pirineus, i els Pirineus tan centrals com també estaven, si més no, els centrals estaven en mans de la família, d'una de les famílies descendents del qui tradicionalment havia estat el duc de Gascunya. I aquí ens trobem que el duc de Gascunya hi havia un a favor de Carlemagna i a favor, per tant, de la família carolíngia, hi havia un altre en contra, que era el seu germà, i que va ser el més famós, que estava en contra precisament de l'imperi carolingi. No pas perquè fos got o fos basc, potser sí que era basc, però no era per aquesta causa. Encara que els seus homes eren bascos, encara que els seus homes eren gots, encara que els seus homes pertanyien doncs, als llocs locals i que eren molt més antics, i d'una tradició més antiga fins i tot que la franca que venia imposada de fora. Aquests homes eren francs també els que captiven, i era doncs el famós Guifré o Eifirus, que ja ho citen els annals també de Lluís el Piadós, i l'altre el seu germà Ramistany. I de Ramistany és d'on prové la família dels Esnargalí i d'on prové doncs, la família que fundarà el comtat d'Aragó i posteriorment la corona d'Aragó, que per mi eren la mateixa família a la que pertanyia a Borrell, el pare de Sonifred. I que el que es va aconseguir va ser unir dues famílies molt importants en aquesta reorganització de començaments del segle IX, rere la mort de Guillem I de Tolosa, i que va fer Lluís el Piadós. Precisament ell va tenir cura, encomanat doncs, per l'ordre del seu pare Carlemagna. Varen unir per un costat la família dels guillèmides, però per la part dels balònides, per la part, diríem, del senyor de Carcassona, que hauria ser un germà, imagino, això són imaginacions, suposicions, ni tan sols arriben a ser hipòtesi. Ni tan sols arriba a ser hipòtesi, però no tenim documentació sobre això. Però hi veig lligams molt, jo per mi que aniria molt per aquí, si més no, com per iniciar una línia d'investigació i per després poder-ho fonamentar bé. Però jo entenc que el poder estava donat als guillèmides i dins de la família dels guillèmides hi havia aquests balònides. I el que van fer va ser unir rere aquesta reorganització territorial i també diríem de repartiment de poder entre els guillèmides i en concretament entre la família dels balònides
a la que pertanyien, a la que pertanyien, per tant, la família dels Balònides, a la que pertanyia la família dels Guillèmides. Doncs aquesta facció, aquesta part de la família dels Guillèmides, els Balònides, varen ser units amb els descendents de l'antic duc, d'un dels antics ducs diríem d'aquestes terres dels Pirineus, que eren els descendents de Remistany. Els Asnar, Asnarès, o digueu com vulgueu, els Galíndez, digueu com vulgueu. I al casar, doncs, el fill d'en Borrell amb la filla de Belo, el que es va fer va ser unir aquestes dues dinasties, intentant precisament que aquestes famílies doncs, governessin tot el Pirineu, o almenys tot el Pirineu més oriental i el Pirineu central. I això, lògicament, hauria portar l'enfadament i la represàlia, la molèstia, que després es va traduir també en rebel·lió d'un dels parents d'aquests Guillèmides, que eren els que manaven a la Septimània i també a la Gòtia, si més no, a Barcelona, a la ciutat de Barcelona. I per això també caldria veure tots aquells episodis d'Isó, la revolta que en diuen d'Isó i Guillermó, doncs l'hauríem de veure en aquesta òptica. Més que una revolta d'uns líders locals, més que la revolta d'uns líders locals, es tractava, de fet, de la revolta d'unes faccions familiars. Aquesta, per tant, és una proposta que faig. Tot aquest episodi d'Isó, com veurem també, per mi no es tractava d'una revolta de líders locals contra l'imperi franc i per tant contra el seu rei, en aquest cas Lluís el Piadós, sinó era simplement una baralla més entre familiars d'una mateixa família. I uns familiars doncs, que veien que el rei en aquesta reorganització, en aquest repartiment de poder, els desfavoria. I això va comportar certament una revolta de gots. Els gots no eren res més que els homes de Guillem de Septimània, per exemple. Eren els seus homes. Aquests homes no participaven de res, seguien el seu senyor. Perquè simplement, vull dir, la població que hi havia a Catalunya, en terres catalanes, era goda. I també sarraïna, o musulmana, depèn, no? Que, per cert, per altra part, també estaven units una de les faccions d'aquesta família dels Guillèmides, que era aquesta facció doncs, que provenia dels Asnarès i dels Galíndez, és a dir, tota la part aquesta dels descendents de Remistany, que va ser un gran duc. Que va ser un duc posat precisament pels francs, germà també d'un gran duc, que va ser aquest sí, de grans revoltes i que va donar grans problemes amb el mateix rei, emperador Carlemagna, que va ser que va ser precisament Guaifirus, que li diuen, però que el nom després ja veurem, sona molt a Guifré. Guaifirus, Guifré, sona molt. I per mi d'aquí també aquesta tradició que hi havia dintre la família que en diem del Casal de Barcelona, que en diuen els Balònides, doncs, que hi havia, doncs, per exemple, de Guifré el Pilós, que portés el nom de Guifré, o altres Guifrés que tenia aquesta família. Aquests parentius, més que probables, amb els descendents dels ducs de Gascunya. Per part de pare, per part de Sonifret i de Borrell. Bé, veiem, doncs, més o menys aquest repartiment de poder i menys la zona, precisament, de Girona, la ciutat de Girona com a tal, i la marca de Girona, que era la marca. Doncs aquesta marca, que era bàsicament seguint el riu Ter.
i cap a la Cerdanya i cap a Vic, bé, i cap a seguint el riu Ter, i el riu marcava també, feia una marca, i en aquesta marca hi trobem precisament els levites. Provenien de la ciutat de Girona, una plaça forta per ells. Allà hi havia bisbes levites i en tota la marca hi havia levites, i aquests levites doncs eren com solien fer-ho, doncs els senyors de les marques estaven en una marca, eren levites. I així veiem, doncs, per una part, doncs, aquests grans comtats d'Empúries i Rosselló, amb aquestes planes, doncs, i Recés, que pertanyia a tota Carcassona, i per tant a aquesta família dels Guillèmides, que jo faig Guillèmides, per tant s'hauria de provar si ho són o no, però considero que ho deurien ser, doncs aquesta família, doncs, també de Guillèmides, i associats, doncs, amb els ducs que hi havia de Gascunya, per tant, els que dominaven els Pirineus, i llavors els altres Guillèmides, l'altra part, l'altra facció, doncs, que tenien les principals ciutats i també el títol, doncs, de duc i de marquès de Gòtia i duc de Septimània, que eren els fills de Guillem I de Tolosa. Però aquest repartiment, i els levites, precisament el que feien, estaven a favor del que en diem Balònides. Estaven a favor, per tant, dels descendents de Belo i del casal de Carcassona. Més que no pas a favor, diríem, dels descendents dels fills de Guillem I de Tolosa, d'aquests fills. D'aquests fills com era Guillem de Tolosa, Bernat de Tolosa, Guillem de Septimània i Bernat de Septimània. Això és el que hem vist. Recordem precisament que Borrell es va establir a Fontcoberta, a prop de Carcassona i de la Grassa, i que tenia el títol certament d'Osona. I bé, i en això, i ja parlant, doncs, aportant material nou que no hem vist en vídeos anteriors, doncs avui, si parlem d'aquesta època, hauríem de parlar d'un gran treball. Un gran treball arqueològic que s'ha fet a l'Esquerda, l'antiga Roda Chívites. Precisament en l'angle, en un dels angles del riu Ter, entre Vic i Girona. En un dels angles del riu Ter que recorda també, doncs, la fundació del monestir de Sant Benet del Bages, que es va fer en un angle del riu Llobregat, que era un lloc escollit pels levites. La diferència és que Sant Benet del Bages va ser una fundació de nova planta, i en canvi aquí a l'esquerda, a Roda Chívites, que és un terme, una terminologia que ja apareix, una nomenclatura, un topònim, que apareix en els annals mateixos de Lluís el Piadós, com els annals dels francs, doncs aquí a Roda de Ter, que en diem ara, sinó a Roda Chívites, doncs aquí en aquest lloc hi trobem precisament un destacament, una fundació levítica. En aquesta època fundada, entre Girona i Vic. Com ho explico això? Bé, sabem perfectament, doncs seguint aquesta tesi del 818 que trobem bisbes levites a Girona, això pertanyia a l'òrbita també, diríem, de Girona en aquells moments, encara que ja estem, i el comtat d'Osona també, Bé, però els levites, que precisament estan en les marques, i això era marca, en els rius, que els agradava aquest lloc, doncs la diferència és que, allò que volia dir, la diferència és que Roda Chívites era una ciutat molt més antiga, era una ciutat ja, una capital goda, i com els monestirs gots, els levites el que feien, els francs
que eren levites, francs, el que feien era reformar aquests llocs i convertir-los en propis. I aquesta va ser una capital levítica, també. Precisament d'aquí van sortir els fundadors del vescomtat d'Osona i els llinatges també de les famílies vescomtals d'Osona, tant els Gurb com els Cardona, fundat per levites, i en concret per uns ròquides, i en concret doncs per aquells que seran anomenats posteriorment Bonfills, i provinents de Girona. I el que hi ha entre Roda Xivites i la ciutat de Girona, aquest territori va ser donat també a un altre levita, que seran posteriorment els Sala. Tot aquest territori, per tant, podem dir que en el repartiment de poder que va fer Lluís el Piadós, la marca, com era costum i habitual, quedava en mans de levites, i que en aquells moments se situava al voltant del riu Ter, i l'interior, comtat d'Empúries i Rosselló, i Recés i Conflent, quedava pels balònides que provenien de Carcassona, que per mi eren uns guillèmides, i els Pirineus, tota la part de Cerdanya, Urgell i també Pallars, quedava en mans de famílies també emparentades i descendents de l'antic duc, per tant, de Gascunya, que hi vam parlar abans. Així era aquest repartiment de poder. I això portava tensions amb aquells que ostentaven el poder en aquests llocs, que eren els guillèmides, descendents de Guillem I de Tolosa. Doncs al respecte de parlar de Roda, de Xivites, de Roda, ara en diem de Ter, doncs parlar d'aquest lloc, a l'esquerda, i dels treballs arqueològics que s'han fet aquí, doncs cal citar l'excel·lent treball, hem penjat en el calaix de sastre, per tant allà us ho podeu mirar, d'Imma Olig i del seu equip d'arqueòlegs. I també, per tant, de l'informe que es fa sobre aquests treballs. És altament recomanable i voldria doncs que ens fixéssim en algunes coses. D'aquest treball arqueològic ens fixarem sobretot en una moneda que es va trobar en l'excavació de l'any 2012, que va fer tant la Imma Ollí com el seu equip d'excavació, i que està datada entre els anys 820-840, precisament de l'època d'aquesta revolta que diem d'Aissó Aissó o Aisun al-Arabi, Aisun al-Arabi i Guillemó. Precisament d'aquest Aissó o Aisun al-Arabi que la mateixa arqueòloga, que la mateixa Imma Ollic, doncs recull dient que possiblement era un destacat descendent del valí de Barcelona, podria ser, aliat de Guillermó, que ella ho diu que és un senyor local, podria ser també un descendent de precisament un guillèmide, més que això, un guillèmide, pertanyia a la família dels guillèmides, aquest Guillemó. Podria ser fill també de Guillem I de Tolosa perfectament, o de Berà, encara més ben dit, podria ser fill de Berà també, I aquest Guillemó, i de fet alguns el fan fill de Berà, i aquest Guillemó precisament en aquest repartiment de poder doncs és el qui va capitanejar aquesta revolta amb els seus homes i contra els levites de l'esquerda, que ja estaven instal·lats, i que per l'arqueologia se suposa que va passar un temps en què aquesta fortalesa doncs, va ser abandonada o hi va haver un enfrontament important i seriós,
I d'aquesta època, precisament, és aquesta moneda que es data del 820-840, en què apareix una llegenda que diu Ludovicus Imperator, l'emperador Lluís el Piadós, i a l'altre costat Christiana Religio, la religió cristiana. Això és molt important, Això és molt important. Per la ideologia, la mentalitat d'aquella gent, el que significava la religió cristiana. Això és molt important i això ho haurem de retornar, perquè els levites formen part d'aquesta mentalitat, d'aquesta comprensió del món que ells tenien. Bé, és un diner d'argent de Lluís el Piadós d'aquesta època, i a nosaltres doncs, considerem que és molt important, que els mateixos arqueòlegs doncs, qualifiquen de tipus de moneda de frontera. Per tant, aquí hi havia realment, això és un argument més a pensar que realment la gent que habitava aquell lloc en aquesta època, i que és l'època que correspon precisament en l'organització territorial des de Girona, de la frontera del Ter i d'aquesta reorganització que va fer Lluís el Piadós, doncs eren levites, perquè és el que els hi corresponia estar en la frontera, per altra part. I de fet llavors sabem per l'herència, pel llegat que van deixar de les seves famílies, que trobem en els documents, que en aquesta zona realment habitaven els levites i dominaven els levites. Tant a Girona com després ho va ser doncs, a la Plana de Vic, no en la mateixa ciutat encara, però sí a Gurb, i també, que després molt més tard serà el castell de Besora, i van deixar el llinatge a aquestes famílies i posteriorment a Cardona. I l'altra troballa arqueològica que s'ha fet per nosaltres molt important és precisament la ceràmica, perquè s'ha trobat un tipus de ceràmica determinada que era fabricada i que és de característiques només que es trobava allà, per tant al Rin, en el Rin i en la conca del Rua, tant en el Rhin com en el Rua, i tot això ja n'hem parlat, era l'origen, era la pàtria dels unròquides, i concretament d'aquesta família que en diem dels Bonfill, que en aquella època doncs, els Leopardos i tants altres, tots aquesta família dels Bonfills eren unròquides, molt probablement parentats també amb el mateix Berenguer de Tolosa, que també era una unròquida, i que va ser també comte i va ser també marquès i duc d'aquesta zona. Bé, doncs, per tant, un argument més a favor doncs, de que realment els levites eren els qui dominaven aquest territori i es van posicionar en l'esquerda, es van posicionar en la ciutat de Roda Xivites. I com molt bé diuen els arqueòlegs en aquest treball, que hem penjat en el calaix de sastre, doncs simplement aquest lloc, aquesta Xivites, doncs era això, una fortalesa militar. I la capital de tota aquella zona. En territori got, perquè allò era Gòtia. Molt semblant tota Osona, tota aquella zona, i molt semblant també a Castelltallat, que fins al segle IX encara doncs, hi havia originaris gots que vivien en aquella zona. I aquí a Borrell el varen fer comte d'aquest lloc. Sonifred, que també per altra part doncs, era un levita, protector dels levites, i un gran benefactor del monestir de la Grassa i defensor dels levites, de l'estament levita. Bé, doncs, tot això és per tenir-ho en consideració i realment ens anem doncs, als documents, perquè ara del que es tracta és d'anar a aquesta època a través doncs, de la documentació que tenim i que guardem i fixar-nos una mica en detalls que apareixen en aquests documents i parlar doncs, d'allò que dèiem. Monestirs levítics existien, i si existien
doncs, com se'ls diferenciava dels altres. I per què només a Catalunya? Això n'hem de parlar. I també l'altre vessant també és veure, ja hem vist moltes coses, quin posicionament social, quina categoria social tenien els levites, quin lloc de la societat ocupaven, quin estament calia col·locar els levites en tota aquella escala que hi havia doncs, en l'època feudal d'aquests anys, de l'imperi carolingi, principalment del segle IX, des de començaments del segle IX i X també. En quin lloc, per entendre's, quina categoria social tenien, en quin estament calia situar els levites. A veure si som capaços de respondre una i altra pregunta, que ja hem vist que certament el tema levita no era un tema aïllat del cas és a dir, d'un o dos individus que eren levites com qui formava part d'un club, no? Doncs mira, jo soc d'aquest club. No, sinó que eren un estament, gairebé podríem parlar d'un orde, que tenien uns dirigents, que normalment aquests dirigents eren també levites i que aquests levites sovint eren comtes i que sovint també eren bisbes i comtes, en molts casos, que eren els que us dirigien, amb un centre institucional, que era un bisbe que els hi feia de protector, i que estaven repartits en els comtats catalans, en els comtats de la Gòtia, i que el seu poder va anar creixent i desenvolupant-se al mateix temps que es desenvolupava el casal de Barcelona, els balònides que diuen, pels que els levites varen apostar, i amb els que sempre estaven units, més o menys. Hem parlat d'això molt, hem desgranat ja, hem dit moltes més coses en els darrers vídeos, jo volia recordar això per ara fixar-nos, doncs, anar una mica ja més a les arrels. Encara que les arrels pròpiament es troben en el segle VIII, començarem veient ara, ens fixarem com el rei Lluís el Piadós va repartir el poder que li va encomanar el seu pare Carlemany que fes rere la mort de Guillem I de Tolosa, vers l'any 812. Com es va repartir aquest poder? I com va quedar organitzat, per tant, el poder dins del territori català, en diríem, dins del territori de la Gòtia i de la Septimània. Això és el que anem a veure ara, doncs, fent menció d'algunes notícies que trobem en la documentació carolíngia que tenim.